Em dic Mireia Tortadès, tinc 28 anys i vaig estar 5 mesos vivint a Gal·les, en una ciutat que es diu Wrexham, a través del programa Leonardo da Vinci. Just acabar la carrera em vaig ficar a treballar i després de 2 anys em vaig quedar a l'atur i just em van cridar del Servei d'Ocupació de Catalunya que havien rebut la meva petició de fer una estada a l'estranger i em van convocar a una reunió on se'm va explicar què era el programa Leonardo da Vinci. En aquell programa érem unes 8-10 persones, totes interessades en treballar del que havíem estat estudiant en algun país de la Unió Europea. El programa Leonardo et dona l'oportunitat de fer pràctiques relacionades amb el que has estat estudiant, ja sigui una carrera universitària o un FP, als països d'Itàlia, Alemanya, Regne Unit o França. En el meu cas, l'interès era anar al Regne Unit i, en concret, quan ja em van demanar d'anar a l'entrevista, era per anar a Gal·les. Després, en aquesta reunió, ens van explicar una mica en què consistia el programa Leonardo. És un programa que s'ofereix des del SOC, en conveni amb la Unió Europea, i el que t'ofereixen és una estada de 5 mesos en la que et paguen el bitllet d'avió, et paguen l'allotjament, la manutenció i també un curs d'anglès o de la llengua al país on vagis de 4 setmanes. Vaig estar treballant en una associació que el que feia era acollir a persones que demanaven el dret d'asil o se'ls havia donat ja el dret a ser refugiats. La ciutat és Wrexham i és una de les ciutats d'acollida de refugiats dins de Gal·les. Hem de partir de la base que hi ha els recursos que hi ha al Regne Unit cap a l'àmbit més social ja és molt diferent del que tenim nosaltres i és algo molt més normalitzat, tant en empreses com en les persones. Quan arribava una persona de qualsevol país i que demanava el dret a ser refugiat, se li donava un suport més d'acollida, d'explicar-li la ciutat, on estaven els serveis més prioritaris, com hospitals, la policia, els supermercats, i després també se'ls facilitava un espai d'una llar, ja fos un pis o una casa, depenent de les característiques que tenia la família o la persona que havia arribat a Wrexham. El fet de marxar a l'estranger, en aquest cas, va ser fruit d'una necessitat. O sigui, jo quan havia estat estudiant una carrera, jo havia fet Erasmus, quan vaig acabar la meva carrera vaig estar un temps també vivint a Edimburg, on vaig practicar l'anglès, vaig estar treballant de camarera. Jo realment donava com finalitzat aquest període d'estar a l'estranger. El fet que hi hagi una crisi econòmica i que et vegis jove amb moltes ganes de fer coses i sense possibilitats és el que et diu, doncs, o marxo, no tinc opció. Vaig omplir una sol·licitud que ofereix el Servei d'Ocupació de Catalunya de Barcelona. És una sol·licitud que s'omple, em sembla, via online i després s'ha d'enviar per correu postal. Després ells guarden a la seva base de dades la teva sol·licitud i quan hi ha una plaça que s'escaigui o que es relacioni amb el que tu has demanat, després quan et truquen i comença el procés de selecció en si. Les facilitats són totals en aquest cas, si ho fas a través del SOC, i n'estic contenta del recolzament que et donen perquè quan estàs allà també et van explicant o veus que no estàs sol i veus que si tens algun problema pots recórrer a ells. El procés de selecció va començar al febrer i el mes d'abril marxava cap allà. O sigui que va ser tot molt ràpid. No vaig tenir temps de crear-me una idea de a lo que anava o el que podria ser. Al ser tan ràpid, sí que tens temps d'il·lusionar-te, perquè ens costa molt poc il·lusionar-nos, però va ser de pensar si vaig o no hi vaig, allà a veure'm a l'avió. Jo recomanaria a tota persona que va a l'estranger, sobretot, tenir un coneixement intermig de l'idioma que es parla en el país d'acollida. Penso que és molt important. Un nivell intermig penso que és el mínim que s'ha de tenir. Més si el que vas és a buscar feina i més si la feina que faràs està relacionada amb la teva formació acadèmica, perquè l'idioma és amb el que et relacionaràs el dia a dia, amb el que resoldràs tots els problemes que et trobis, no només ja de quan vols anar al metge o quan vols anar al súper, sinó com tu et comunicaràs amb el teu superior o amb les persones a les que hauràs d'atendre. En el meu cas vaig estar amb una família. Aquesta família que et proporciona és l'allotjament i la manutenció, tots els àpats, esmorzar, dinar i sopar. És molt positiu amb el tema de l'idioma, t'ajuda moltíssim. t'ajuda molt. A més, són famílies que estan avesades a rebre gent i després ja són
són gent inquieta, amb ganes de conèixer, de saber d'on vens, de saber sobre la teva cultura, del teu idioma, i jo penso que qualsevol persona d'aquí ens agrada que s'interessin per lo nostre, i en aquest sentit penso que va ser positiu anar amb una família. Està molt més ben vist alguna persona que treballa en l'àmbit social al Regne Unit que una persona que treballa aquí, i les condicions laborals, ja sigui en termes de salari o de... potser més que tot, ja no deixant davant del salari, no? El com es veu. Una de les coses que jo penso que vaig fer bé és que vaig aprofitar molt estar al Regne Unit i vaig intentar de fer turisme tant com vaig poder. Coses que potser hauria d'haver fet i que no vaig fer, doncs integrar-te una mica més, intentar de seguir més el seu estil de vida, perquè quan ets allà tens tanta enyorança potser del que t'estàs perdent aquí que de vegades estàs més pendent del que passa en el teu país que no del que està passant allà. I vols estar tan connectat amb les notícies, amb la família, amb els amics, perquè no et vols perdre ni un moment del que està passant aquí, que després no acabes d'aprofitar el que tens allà. Si una persona ara em demanés o em digués que vol anar a l'estranger i li hagués de donar alguns consells, primer de tot li diria que pensés molt clar on vol anar, sobretot perquè penso que es necessita un nivell intermig d'anglès o de l'idioma del país d'acollida, i després que també es plantegés clarament què hi vol anar a fer en aquest país, perquè és molt diferent si et planteges anar-hi a estudiar que si et planteges anar-hi a treballar. Com has d'anar-hi preparat és diferent. I penso que la preparació prèvia és molt important, ja sigui doncs, a nivell de coneixement del mateix país, de quin és l'estil de vida, quins sectors són els que són més importants, diferents aspectes que crec que és important tenir en compte abans de marxar.